Muy buenas noches, bienvenidos a Manto de Estrellas en MK Localidad Televisión y comenzamos esta semana, esta noche de lunes, con lo que fue la presentación de nuestro compañero y colaborador de Radio Ontiñén y de MK Localidad Televisión, Rafa Gandía, ese libro que ha escrito dedicado a la patrona de Ontiñén. Eh, un libro bueno pues uh, que él ha escrito con muchísima ilusión después tendremos ocasión de ver imágenes de esa presentación tenemos también un par de exposiciones una de ellas nos vamos a marchar hasta esta estativa porque es una serie de fotografías de los escavos de esta población pero comencemos en nuestro programa parlan de esmoros y cristianos de lleno de malferit Avui ens acompanyen els protagonistes. Primer anem amb els cristians i després el bàndol Moro i també el president dels Moros i Cristians. Vull ens acompanya la persona que, que és o serà el capità cristià l'enguany de Lleu de Malferit, Jordi Penalba. Jordi, bona nit, benvingut. Ah, I ve acompanyat de la capitana de Rosana Arteaga. Rosana, bona nit. Bona nit i de Maricarmen Ordóñez, que és l'ambaixadora, bueno, pues la, també benvinguda al nostre programa. I Jordi, eh, la comparsa Olejanos, què destaquem d'esta comparsa? Home, ah, destaquem, és pues, una comparsa que ha crescut més o menys de, de, des de 11 anys, jo. Eh, estic molt a gust allí i és com si ho farà una, una comparsa, com si ho farà una família. Mm -hmm. I de moment molt bé. Molt bé en la comparsa tot. Eh, vostè des de quan perteneix a esta comparsa? Jo des de 11 anys. Des dels 11 anys. Ja fa... en any fa 20 anys que estic en la mm. comparsa. I per què un any capità, a voler? Van decidir fa dos anys jo i Rosana eh, sí. presentar-se en la comparsa per si hi ha alguna altra. Sí. Ens presentar, quan no va eixir ningú altra, doncs... Pues, al final, som nosaltres els, els, els capitans. Molt bé, són els tres molt amics, no? Sí, sí, no, sí, són amics de tota la vida. Sí, molt bé. A veure, Rosana, eh, m'imagino que moltíssima il·lusió no, preparant aquesta capitania. Sí, molta il·lusió. Des de quan perteneix vostè també a la comparsa? Doncs pues jo era des de menuda, que eren sí. els meus pares d'ahir, i després eh, vaig passar a la comparsa Garbell, al bàndol moro, mm. i ara farà uns 8 anys que torna a ser de l'Aulellanos. Sí, no és habitual, no?, dos amics eh, capitan i capitana. A... Jo penso que potser embaixador o abanderat en altres poblacions, sí, però capità i capitana normalment són ser família, no?, però així són amics. Sí, nosaltres som amics, vam decidir. Van decidir dos amics, eh? Molts sí. amics, m'imagina, perquè per a... Eh? Molt, sí, per a, sí, a mi el meu millor amic. Sí, per a compartir. A igual, en ella. Molt bé. I Mari Carmen, en guany és embaixadora, però ella ja també té en el seu currículum que va sí. ser capitana, no? sí. De la mateixa jo, comparsa sí. també? Jo, els meus pares eren d'allí, jo ja vaig néixer en aquesta comparsa i mm. Alli, i allí Molt bé. En el 2007 vaig ser capitana, en el meu germà, sí. i ara ambaixadora. I per què ambaixadora? A Ells van decidir que fora jo la seva ambaixadora i jo no em vaig poder negar a ells. Mm -hmm. I mira, ara faena, faena i faena. Què, sí, si, eh, què destaquem de les ambaixades d'Aguelo? no sé, perquè com que és la primera volta que les veuré senceres, de la primera a l'última. Sí. No sé... Però m'imagino que molta il·lusió també, no? Uf, preparant. molta, molta. Molt bé. A veure, Jordi, perquè m'imagino que és un treball... Quant de temps preparant el que serà la capitania d'enguany, el Boato? Doncs pues portem ja, per menos, sobre... sobre... Des que ho van decidir, per un any i mm. mig o per dir més o menys, van decidir ser, lo que és mesos més intensos són estos estos o cinc mesos mm. abans de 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 les festes. Sí. però lo que es de, lo primer eh, ho dius que som els capitans i, i res, però, però no t'ho creus. No creus quasi, però sí. ara quan està està costant les festes són els mesos més intensos que nian. Molt bé. I Rosana, com s'ha preparat? Nian comissions de treball des de la comparsa? No. La, la capitania l'han portat vosaltres dos, sí. saps? En un poc d'ajuda de l'ambaixadora i sí. d'algun familiar més, però és que l'han portat ha sigut Jordi i jo. Uh -huh. No hem volgut que ningú, saps? Molt bé. Ja està tot a punt, tratges, música, m'imagina, el tratge de l'ambaixadora, d'on és? De, de Cosentaina. Va tot junt. És el mateix, és el mateix tema tota la capitania. El mateix, no? Sí, mm -hmm. i jo vaig acompanyar, l'entrada jo vaig acompanyar del seu germà, que sí. és el, el que m'acompanya en la carrossa, uh -huh. i per a mi no es tindrà algú al costat. <ríe> <ríe> molt bé. I Jordi, els tratges de d'on són? Eh, nosaltres sí. som igual com és de l'Ambaixaura, de Cosentaina, de Cachimo, mm. de Cosentaina, sí. i hem intentat Pues almenys enfocar la capitania en altre estil, a les altres vegades que... Algo diferent. Amb, no? diferent a altres capitanies que han fet en la compassa. Uh -huh. Espero que agradi la gent, però bé, bueno, hem intentat enfocar d'altra manera. Molt bé. I Rosana, la música per, a, per al desfile també ja està tot a punt? Sí, ja ho tenim tot a punt. Està ja la música la marxa que ens agrada a nosaltres i tot uh -huh. a punt. Eh, Jordi, la, la quin dia és l'entrada? El dia, dia 5, que és divendres, 5 d'agost, a les 8, com serà a les 8, a l'esplada. Mm. A veure, i què té l'entrada de gent de malferit per a que la gent i se dia que estem en estiu diga, mira, doncs pues, se n'anem a aquesta uh, població pues a disfrutar este... de la festa. En el poble allà hi ha, hi ha molta festa, cauen en fetges de que molts de pobles de l'arredor estan de vacances ja també, mm. i poden aprofitar el vindre, cauen bona fecha aquest divendres, a l'avui les de l'esprada, poden acostar-se, altres vegades cau entre setmana, i és molt difícil de que sí. hi hagi molta gent, perquè hi ha gent que treballa, però un divendres a les 8, doncs, a més, la gent és ja... És més fàcil, no? És més fàcil, mm -hmm. poder... Molt bé. Quants dies de festes, Rosana? Les festes... Dies. Tres dies. Les festes no? principals són... Bueno, les festes són del 5 al 8. Mm. Tres dies. Molt bé. I el dia de l'envaixar, quin dia és? És l'últim dia o...? El dia 7 és la del moro sí. i el dia 8 sí. la meva. No, no. no, el 6 i el 7. El 6, 6 és la 7. del moro i el 7 la meva. El 7 és la, la cristiana, meu. és la nostra. Mm -hmm. Sí, sí. Molt bé. Bueno, pues ja ho saben que tenim missa cita en les festes d'Aiello de, de, de Marferit, o Llanos, la, la comparsa que ens acompanya esta nit, ara tenim també el Bando Molo. Quina és la relació en els moros? Ja es coneixien? En Ima, ja fa anys que em conec, amiga d'ella. Mm. Ramon me l'ha criat jo pràcticament de xocota també, sí. perquè l'ha tingut en el futbol, que era entrenador de futbol, i me l'ha criat i pràcticament es conec perfecte mm -hmm. dels dos. Entonces n'hi haurà molt bé, en bon ambient, I no? Molt ambient entre, entre nosaltres i ells. Molt bé, doncs Mari Carmen, si vol afegir alguna cosa més com a ambaixadora... Ja no. A veure, una invitació a la gent, no? Sí, sí no, jo espero que, que la gent s'anime un poc a participar en les festes, ja no a anar a la vore, sinó a participar, sí. perquè mm -hmm. han hagut un poc de baixa en totes les comparses i animar la gent a que s'apunte i que la festa seguisca. Molt bé. Rosana? Doncs pues el mateix que ja animar a la gent a que participi en la festa i, no sé, de nosaltres que tinguem un any inolvidable, estrès, i a disfrutar-lo. Mm. I Jordi, com a capità? Pues jo pràcticament el mateix <laughs> que és però animar a la gent del poble, que s'apunte més gent a les comparses, ja que en altres pobles jo, potser un 60 o 70% de la població és festera, i en sí. allà de tota la gent que som en el poble, pff, no sé si serem un, un 20%, mm. 20% com a molt, estic dient, de, de festera. Mm. I ho veig molt poqueta gent pel tema de les festes. Intentar pues, que la gent jove s'apunten, encara que siguin majors també. El bonic és que hi hagi molta festa, però és el que hi ha. si, la, si la gent no s'apunta no podem fer altra cosa, però intentar que s'apunta la gent. Molt bé, doncs pues moltes gràcies. Nosaltres ara nos vamos a quedar con una exposición que se pode visitar en el Centro Cultural Caixa Ontiñén vamos ya a hablar con el Bando Moro.